castell de Montsoriu està situat sobre el turó de Montsoriu, un turó ubicat entre les poblacions d'Arbúcies, Sant Feliu de Buixalleu, Riells i Viabrea i Breda. El castell de Montsoriu és considerada avui dia una de les fortaleses gòtiques més imponents de la corona catalana-aragonesa. Durant la seva història, Montsoriu sempre ha estat relacionat amb el vescomtat de Cabrera, del qual va ser la seva capital militar. La primera aparició del nom de Montsoriu va ser del 1002 després de Crist. Els primers testimonis d'ocupació humana civilitzada damunt del turó de Montsoriu daten de l'època dels ibers, encara que l'aparició d'una destra polida en el mateix turó podria fer qüestionar aquest fet i remuntar la primera ocupació fins a l'etapa del Neolític. A continuació, enumeraré alguns dels fets històrics més rellevants del castell de Montsoriu. El setge de Montsoriu. La mort del cap d'Estopes, també conegut com a Ramon Berenguer II de Barcelona. Jerau de Cabrera i el seu cavall Bonamic. La clau de Sant Pere i la taula dels tres bisbes. I algunes de les llegendes populars més conegudes dels castells són la Dama Roja, el tresor del castell de Montsoriu i la bruixa Guilleuma.